una comarca on més i millor s'ha treballat conjuntament en qüestions com ara comerç, turisme i ocupació per part de cada ajuntament, però m'agradaria posar en valor el treball de la Mancomunitat en aquest 40 aniversari, que, ho dic honestament, és una de les mancomunitats de la Comunitat Valenciana que han fet un millor treball en aquests camps. Celebrem aquests premis en un context encara de pandèmia, que us vaig a contar, que estem cansats, farts, que esperem superar el més prompte possible, però encara no podem baixar la guàrdia. Cal paciència, responsabilitat i molta empatia entre tots i totes. Vacunació, mascaretes, distància social, gel hidroalcohòlic, molta responsabilitat, però també vull fer una reivindicació clara. Hem de conviure en el virus, hem de viure, treballar i relacionar-nos a pesar del virus, pels restaurants, els locals d'oci, els teatres, cinemes, sectors vinculats a la cultura, al turisme. Darrere d'estos hi ha empreses, comerços i, en definitiva, persones. Per favor, comprega les administracions públiques que ho tingueu també en compte. No podem viure només en restriccions. Hem de conviure en el virus seguint les normes que ja coneixem. M'agradaria fer també avui una defensa del periodisme plural i independent, perquè aquests premis que fan poble i fan comarca són possibles gràcies a un gran grup de comunicació, 100% valencià, que fa una tasca importantíssima de vertebració. En gener incorporarem la comarca de la Serranía a esta edición y quiero agradecer a todos y todas por la gran acogida que nos habéis dado. Algunos alcaldes están aquí hoy acompañándonos. Som un diari independent i plural. Ho torno a reivindicar i les nostres portes estan obertes per a tots i totes, també per a aquells que pensen que sempre tenen la raó, els sectaris. A estos, als quals també convidem en cada ocasió, premis, jornades de turisme i des de junís, es diu que una democràcia es basa en el respecte als que no pensen o pensem igual. Pareix que se'ns oblida l'essència de la democràcia. Des de la transició hem lluitat per a superar trinxeres d'altres èpoques i és una llàstima que alguns vulguin imposar el seu pensament com un pensament únic i excloent. Hem de saber poder relacionar-nos independentment de les ideologies i de les sensibilitats i hem de denunciar els actes de desprecis a la llibertat d'expressió i de discriminació que fan alguns. Som un diari obert, però no som infal·libles. Per això vull demanar disculpes per si en alguna ocasió no hem estat o no estem a l'altura de les circumstàncies. A voltes clavem la pata, alguna volta jo mateix, i alguna volta dono la cara jo com a director, malgrat que la culpa no siga meua directament. Assumís la responsabilitat com a director, però mireu, també fem moltes coses bé. Vertebrem, sumem, també durant el confinament, informant de dilluns a diumenge des del periòdico d'aquí.com i més a més en paper. Vos demane comprensió i col·laboració perquè este diari siga complint aquesta missió de notari de tot el que passa a la comarca. Que sí, que no són perfectes, però sempre estarem a la vostra disposició. En les portes de la nostra redacció obertes per a tots i totes. I si no agarrem un telèfon, vingueu directament perquè estarem, ja dic, a la redacció. I fent un treball en favor d'un periodisme plural, en errors i millorable i per tant dispostos a corregir i millorar. No podem simplificar la diversitat en etiquetes. Fer-ho suposa caure en estereotips i sectarisme. La democràcia ha d'implicar un respecte per a aquell que no pensa igual, superant el sectarisme i les campanyes de boicot d'aquells que pensen que tenen la raó o la superioritat moral o intel·lectual. El sectarisme se supera llegint més i a través del diàleg i del perdó. A totes les persones que heu estat al meu costat, al costat del diari o d'algun dels treballadors del diari, que heu sigut moltíssims,
gràcies. A voltes anem tan a pressa que no dona temps també per a donar-les gràcies, però a tots i totes, que sou molts i moltes, de tot cor, gràcies. I acaba ja un missatge d'optimisme. El futur de segur serà millor. Per tant, resiliència, treball, responsabilitat i empatia per afrontar-lo de la millor manera possible. I en tots els errors, però la mateixa convicció de que és imprescindible el periodisme de proximitat, us assegure que el periòdico d'aquí continuarà fent aquest tipus d'actes. Premis, jornades de turisme, per a continuar fent poble i fent comarca. Voldria acabar donar-vos les gràcies per la vostra assistència i especialment al meu amic Robert Raga, pel teu carinyo i recolzament, i de nou enhorabona als premiats i premiades, i amb molta precaució, molt bones festes.